Clínic Vilaseca. Fem que els pacients se sentin com a casa. Tracte de proximitat totalment personalitzat. Modernitat. Equip humà especialitzat en les últimes tècniques i coneixements en l'àmbit de la salut bucodental. Si el pacient ho desitja, implants i dents en un únic dia. Clínic, la teva clínica de confiança. Ens trobaràs a l'avinguda de Ramon Dolsina 19, Baixos, Vilaseca.